Agraïm la vostra participació en la 5a concentració de la Marea Pensionista de Cabrera de Mar. Avui reiniciem les concentracions que fem i farem cada primer dilluns del mes no festiu davant de l'Ajuntament. Després del parèntesis del mes d'agost, on el primer dilluns va coincidir amb la festa major del poble. Ja s'han tingut reunions amb els representants de tots els grups polítics presents a l'Ajuntament amb la finalitat que recolzin una moció de suport a les reivindicacions del moviment pensionista. Tots els grups ens han manifestat el seu acord. Estem a l'espera de tenir tota la informació referent a les últimes mesures aprovades pel govern abans de redactar la moció. Saludem la presència amb nosaltres de la Marea Blanca de Cabrera de Mar, que quan acabem la concentració farà el seu acte de presentació d'un manifest defensant la sanitat pública i la reobertura total dels 2 consultoris d'atenció primària al poble. Us animem a participar en les activitats reivindicatives d'aquesta marea, ja que la defensa de la sanitat pública i de les pensions públiques són lluites que avancen conjuntes. Us agrairem que feu difusió de les nostres concentracions per augmentar la presència tant d'actuals pensionistes com de futurs pensionistes. La propera concentració serà el dia dilluns, dia 4 d'octubre, a les 18:30. Gràcies a tothom. Un aplaudiment. Hola, bona tarda a tothom, a tots i a totes les persones que sou aquí i les que igual estarien però no poden. Jo el que volia dir és, jo vinc de Barcelona com Marea Blanca de Catalunya. Aquí també tenim la representació de la lluita dels rius. Personalment volia dir que estem aquí no per donar suport, no per solidaritat, estem aquí perquè tothom estem en el mateix vaixell. És a dir, que la vostra lluita és la nostra lluita. I la lluita que portem als nostres barris és la lluita de tothom, dels veïns i la població i veïnes. Així que us animo a seguir lluitant perquè és un bé comú que si ho perdrem molt nosaltres i les nostres futures generacions. Serà difícil perquè ja sabem que el govern de la Generalitat no està per la labor d'implementar recursos a primària, totes les demandes que hem fet des de Marea Blanca i es fan des dels territoris i això suposarà que haurem d'organitzar-nos millor, coordinar-nos millor i lluitar més, ser més proactius, anar on hem d'anar. Ja veurem com anirem organitzant, però el que sí està clar és que no ens podem aturar. Així que moltes gràcies i ens veiem aviat. Bona tarda. Em dic Imma i formo part de Marea Blanca de Cabrera. He de dir que no soc oradora professional, ni jo ni el meu company que llegirà el manifest a continuació. Per al que preguem que si cometem algun error, que ens disculpeu. Marea Blanca de Cabrera ha sorgit arrel de la inquietud que hi ha a Cabrera per al tancament dels 2 consultoris a nivell d'atenció primària. És un moviment social en el qual l'objectiu comú és la reobertura dels consultoris, deixant a banda els interessos polítics i anteposant els interessos dels cabrerencs i les cabrerenques. Ens hem adherit al moviment Marea Blanca de Catalunya, ja que és una plataforma unitària en defensa de la sanitat pública a Catalunya. S'ha demanat a les entitats socials i als partits polítics de Cabrera de Mar l'adhesió al manifest. I ara el company Aleix us llegirà el manifest. Hola. Les veïnes i els veïns de Cabrera, a través de les entitats i associacions del poble sotasignants i mitjançant aquest manifest, volem expressar el nostre ferm rebuig a la dràstica retallada en l'atenció primària, després d'anys de pèrdues dins els plans d'austericidis arreu, que el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya ha aplicat al nostre municipi aprofitant les circumstàncies derivades de la pandèmia de la Covid-19. A Cabrera de Mar hi vivim 4.747 persones, de les quals 835 tenen 65 anys o més. A Catalunya, de mitjana, hi ha 0,77 metges d'atenció primària per cada 1.000 habitants i 0,75 infermers. Per població, a Cabrera li tocaria
tenir gairebé 4 metges o metgesses i infermers i infermeres. A banda d'això, la situació geogràfica del municipi, amb una gran part de la població resident en nuclis urbans separats dels municipis veïns i sense tenir connexions directes amb transport públic, fa molt necessària la proximitat física de l'atenció primària per tal que l'atenció sanitària bàsica sigui efectiva. Al març del 2020, just abans de l'esclat de la pandèmia de la Covid-19, a Cabrera teníem 2 metges de família, una pediatra, una ginecòloga i una llevadora. El CAP de Cabrera tenia els horaris d'atenció dividits entre el consultori del nucli del centre i el consultori del nucli del Pla de la Vallà. D'aquesta manera s'oferia atenció de proximitat als 2 nuclis amb més població. A més, disposàvem del servei d'urgències primàries al CAP de Vilassar de Mar. Arran de la Covid-19 es va eliminar tota atenció facultativa als adults del municipi, justificant la mesura pels efectes de la pandèmia i els costos econòmics derivats. Tots els metges del municipi van ser rellotjats al CAP de Vilassar de Mar i les urgències primàries al CAP de Mataró. Al CAP de Cabrera només s'hi va deixar l'atenció pediàtrica atenent els casos de Covid-19 al consultori del Pla i la resta al consultori del centre. Avui dia, a Cabrera continuem sense recuperar l'atenció facultativa als adults. N'hi ha cap notícia ni indicatiu que faci pensar que aquestes retallades es vulguin revertir aviat. És per això que des de la Marea Blanca de Cabrera de Mar reclamem de manera urgent que es revoquin les retallades i les mesures adoptades per la Covid-19 i que, alhora que la resta de la societat torna a la normalitat, el CAP de Cabrera torni a tenir com a mínim irrenunciable l'atenció als adults per part dels metges que hi havia abans de la pandèmia. També reclamem transparència en el model de sanitat pública d'atenció primària que s'està implementant al Maresme. A més, demanem a l'equip de govern, que he vist que esteu tots per aquí, sí que ja va bé, demanem a l'equip de govern del nostre Ajuntament que es posi al capdavant d'aquesta reivindicació i emprengui immediatament la interlocució amb el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya per recuperar el més aviat possible tots els metges al CAP de Cabrera. No és admissible de cap manera que s'aprofiti la pandèmia de la Covid-19 per retallar encara més la sanitat pública i deixar Cabrera de Mar sense atenció primària. Donarem suport i ens sumarem a les mobilitzacions impulsades per la Marea Blanca de Catalunya. Tot això, ara us llegiré els noms de totes les associacions i entitats del poble que hem aconseguit que ens donin suport. No hem aconseguit contactar amb totes, així que si sabeu d'alguna entitat o associació que s'hi vulgui sumar o li interessi, doncs encara és a temps. Llavors, s'hi han unit a aquest manifest i donen suport Cabrera Solidària, Associació de Veïns de Santa Helena d'Agell, Marea Pensionista de Cabrera de Mar, Associació de la Gent Gran de Cabrera de Mar, la CUP de Cabrera de Mar, el PSC de Cabrera de Mar, Esquerra Republicana de Cabrera de Mar, Gent per Cabrera de Mar, Alternativa Independent de Cabrera de Mar i Junts per Cabrera de Mar.